Soc en Miquel Anglada, consultor energètic, i vinc a explicar doncs, mesures d'estalvi i eficiència energètica per casa nostra. Llavors vinc d'una consultoria que ens diem Ecoserveis, des del que està fundada el 1992, amb l'objectiu d'acostar l'energia i doncs això, mesures d'eficiència energètica, combatre la pobresa energètica, etc. A Catalunya. No? Va, doncs, comencem per aquesta introducció. Començant doncs, per aquest moment de transició energètica en el que ens trobem. No? Venim d'un model energètic molt basat en combustibles fòssils, molt basat en doncs, dependre de països exteriors per portar recursos cap aquí per poder generar energia, mentre s'emeten quantitats molt altes de diòxid de carboni i altres gasos contaminants, que el que fan és provocar, per exemple, entre altres coses, el canvi climàtic. No? Llavors, ara estem en un moment de transició en el que s'està fomentant i s'està doncs, accelerant la implementació d'energies renovables per produir l'energia, ja sigui a nivell doncs, de país, com també a nivell d'autoconsum a casa nostra o en forma de comunitats energètiques. Com deia, aquesta emissió massiva de diòxid de carboni a l'atmosfera, junt amb altres gasos d'efecte hivernacle, el que ha provocat és el que es coneix com canvi climàtic, degut a això, de l'efecte hivernacle, que es diu efecte hivernacle perquè funciona exactament igual que un hivernacle, no? És a dir, el que passa és que l'acumulació de CO2 a l'atmosfera el que fa és que permeti que els rajos solars entrin, la radiació solar entri, però una part no surti i per tant la temperatura global del planeta vagi pujant. No? I això doncs, porta moltes conseqüències negatives que ja es coneixen i per això el que volem és combatre-ho i per això s'està fomentant aquesta transició energètica. Vale, llavors, una altra cosa interessant per entendre el que vindrà després és el preu de l'electricitat. No? Llavors, sobretot aquest últim any, hem trobat molt a casa nostra que el preu doncs, s'ha duplicat o triplicat, o depèn de cada cas. El preu de la llum ha pujat molt. Ja va començar fa un any, ara tothom parla de l'últim conflicte que hi ha hagut, que és el de Rússia i Ucraïna, però tot això va començar ja fa un any, doncs amb un conflicte molt semblant que va ser entre Algèria i el Marroc. No? Bona part del gas natural que arriba a l'estat espanyol ve d'Algèria, venia d'Algèria, i passava per una tuberia que passava pel Marroc. Degut a aquest conflicte la tuberia es va tancar, tot el gas que venia per la tuberia va començar a venir en vaixells liquidificat pel mar. Això té un cost més alt, perquè no només perquè s'ha de transportar amb el vaixell, sinó que perquè s'ha de liquidificar Algèria, s'ha de regasificar quan arriba a Espanya i per tant tot això incrementa els costos. El mateix ha passat amb el conflicte de Rússia i Ucraïna, que bona part del gas que venia a Europa, en aquest cas de Rússia, doncs s'ha deixat de portar de Rússia, s'ha començat a portar als Estats Units. Ara mateix la majoria del gas que portem aquí ve també dels Estats Units. Els Estats Units té el mateix problema, ve de molt lluny i ve en vaixell, per tant costos molt més elevats i això ha fet pujar el preu del gas natural i de retruc ara veurem el preu de l'electricitat. Com es forma això? Ho explicaré molt ràpid. Com es forma el preu de l'electricitat? Doncs és una subhasta, bàsicament. Les empreses productores d'electricitat fan ofertes de venda de la seva electricitat i la corba de l'oferta té una forma semblant a aquesta. Sempre entrarien primer, aquests que hi ha aquí baix són les nuclears. La nuclear té un cost molt elevat de tancar, és a dir, si una central nuclear ha de tancar en un moment determinat, té un cost molt elevat i per tant sempre fan l'oferta al preu mínim, que són menys 50 euros al megawatt hora, és el preu mínim. Això no vol dir que venguin l'electricitat a aquest preu, simplement vol dir que els primers megawatts d'electricitat, megawatts hora que es consumeixin, vindran de l'energia nuclear, és la primera que entra. Després venen les tecnologies renovables, que amb renovables vull dir eòlica i solar, tenen costos molt baixos de producció i per tant fan les ofertes també baix de tot del preu. I a partir d'aquí és quan comencen a entrar les altres tecnologies, ja sigui la hidroelèctrica com el gas natural. La hidroelèctrica doncs, ha tingut la tendència sempre de jugar com si fos el gas natural en el mercat i per tant són les dues tecnologies que han marcat sempre el preu. Per què dic que marquem el preu? Doncs si passem de diapositiva, hi ha la corba de la demanda, que és el mateix però al revés. No? Les comercialitzadores de l'electricitat fan oferta de compra d'aquesta electricitat. Llavors, totes les que estan a dalt de tot que veiem doncs són aquelles empreses o comercialitzadores que ens han de vendre l'electricitat sí o sí. És a dir, a casa nostra no pot passar que un dia ens diguin no, avui no us arriba electricitat perquè està molt cara. No? Llavors, totes aquestes, i a les empreses igual, compren l'energia alta. Llavors, a partir d'aquí trobem empreses que compren electricitat si està per sota d'un preu determinat i si no, no la volen. Va? I per tant es forma aquesta corba. Allà on es creuen les dues corbes, seria el punt aquest on es creuen, això marca el preu de l'electricitat d'aquell dia. Llavors, per què interessa a nivell de preu doncs que hi hagi més tecnologies renovables instal·lades? Doncs perquè, com hem vist, les tecnologies renovables estan a aquest preu d'aquí baix. No? Llavors, com més
més tecnologies renovables instal·lades, més cap a la dreta es mouria la corba taronja i, per tant, més cap avall el preu de l'electricitat, no? Allà on es tallen les dues corbes. Per això els dies que ha fet molt vent i ha fet molt sol, ara recentment hi ha hagut alguns dies que ha fet molt, molt vent, avui, per exemple, el preu de l'electricitat de mercat regulat ha estat molt baix. Per què? Doncs perquè s'ha cobert molt bona part de la demanda amb aquesta energia eòlica i, per tant, les corbes s'han creuat aquí baix. El dia que no fa vent ni fa sol, doncs es creuen més amunt i, per tant, el preu és més alt. I també per això s'explica que la pujada del preu del gas que explicava abans ha fet pujar el preu de l'electricitat. I això què està portant, aquestes pujades massives del preu? Doncs plantejament en canvis de funcionament del mercat elèctric, després veurem més en concret, un augment significatiu de la pobresa energètica, que també veurem més en concret, necessitat de fer un ús racional de l'energia, que és bàsicament del que va aquesta xerrada, és a dir, reduir el consum energètic sense empitjorar el confort, i també ha portat doncs, a un increment de l'autoconsum i de les comunitats energètiques al nostre país. El que deia, el canvi en el mercat elèctric, doncs ja des de la Unió Europea i ja fa molt temps es va anunciar que hi hauria un canvi en el mercat elèctric i de fet en el cas d'Espanya i Portugal ja ha sigut, i sí, es va posar un topall en el preu del gas i de moment ha funcionat perquè el preu està molt més baix aquí que altres països. També tenim un percentatge de renovables molt alt en comparació amb altres països com per exemple Alemanya o una dependència més baixa del gas. Això, l'índex de pobresa energètica a Catalunya es calcula que en aquest últim temps que ha pujat tant el preu ha passat d'un 5 a un 16%, això s'ha triplicat, diguem. Això és greu. Pobresa energètica, per si no ho sabeu, és doncs no només és no poder pagar, sinó a vegades també és que sí que podem pagar, però podem pagar perquè tenim la casa a 15 graus. Val? Llavors, no és només no poder pagar la factura, sinó també no poder tenir les condicions de confort necessàries. L'altre punt, que és el del que va aquesta xerrada d'avui, això també ha portat doncs, a intentar fer un ús més racional de l'energia, fer un ús més racional dels recursos, intentar ser més eficients a casa nostra. Hi ha un reial decret publicat l'any passat, el 14 de 2022, que parla sobre aquests temes, sobretot per comerços, però bé, a nivell domèstic doncs, també hi ha moltes coses que es poden fer. I per últim el que deia de l'autoconsum, de les instal·lacions d'autoconsum, si passem és el que posa. Cada cop surt més a compte, cada cop l'amortització d'aquestes instal·lacions és més baix i cada cop hi ha més projectes d'autoconsum compartit. L'última part de la introducció, les etapes del sistema elèctric, com funcionen, doncs està dividit en quatre etapes. La generació, que ja ho diu el nom, són les empreses que produeixen l'electricitat. El transport, que és el que com es distribueix aquesta electricitat a tots els llocs del país. Això està a càrrec de red elèctrica, val? Només ho fa red elèctrica, no podem triar quina companyia ho fa. La distribució és qui ens porta l'electricitat cap a casa nostra. Aquesta tampoc es pot triar, però tampoc és la mateixa a tot el país. Hi ha un mapa a la diapositiva següent, ara ho veurem. I l'única que nosaltres podem triar, l'única que podem contractar una empresa o una altra, és la comercialització, que aquí és on hi ha tot el diferent ventall d'empreses que ja coneixem i després ho veurem més en detall. Val? Això és el que deia de la distribució. No podem triar-ho, però no és la mateixa a cada lloc. És a dir, nosaltres, com que estem a Catalunya, tenim Endesa, la distribuïdora és Endesa, però, per exemple, si visquéssim a València, tindríem Iberdrola. No? Llavors, va depèn en funció de la comunitat. Anava a dir la comunitat autònoma, però no ben bé, perquè no sé si veiem que aquí baix de tot, el Baix Ebre o el Montsià, no me'n recordo, és Iberdrola. Val? Llavors, per simplicitat, doncs, a vegades alguna comunitat està partida pel mig. La Comunitat de Madrid, per exemple, també està partida pel mig, hi ha unes quantes. No? Però sí, en funció d'on vivim, doncs, ens toca una distribuïdora o una altra. I bueno, una cosa que no he dit, en teoria, de les quatre etapes, cada empresa només pot estar a una etapa, això és el que diu la llei. Vale? Però, per exemple, hem dit que Endesa és la que fa la distribució, i tothom sap que Endesa també fa la comercialització i també fa la producció. Llavors, és allò de feta la llei, feta la trampa que diuen, no? En teoria no poden estar totes les fases i llavors el que fa és crear subempreses. Llavors, l'empresa que fa la comercialització es diu Energia 21 i Endesa Comercialització i després hi ha Endesa Distribució i després també hi ha Endesa Generació, etc. No? L'única que sí que no és transport, que això ho fa a red elèctrica per tothom i ja està. Bueno, i llavors tenim dues, amb la comercialització tenim dues tarifes diferents, tarifa regulada, tarifa de mercat lliure. La tarifa regulada és la que va amb el preu de l'electricitat que he explicat jo, és a dir, el preu que hi ha cada hora, cada dia, que es forma el dia abans, en funció de la generació i la demanda.
I les tarifes de mercat lliure són les que l'empresa ens pot oferir un preu fix o ens pot oferir un preu fix per hores, però que cada dia és el mateix preu, independentment de què passi al mercat. L'avantatge sobretot de la tarifa regulada és que ens permet accedir al bo social. Llavors, si hi ha intenció d'accedir al bo social, només es pot fer a través de tarifa regulada. I a tarifa regulada només hi ha, ara ho veurem, només hi ha 8 comercialitzadores, que són aquestes d'allà. Si tenim qualsevol d'aquelles, estem en mercat regulat. Si no, estem en mercat lliure. Llavors, moltes vegades amb aquests tallers ens demanen què és millor, mercat regulat, mercat lliure. Jo sempre havia pensat mercat regulat, ara torno a pensar mercat regulat. Fins ara era un moment tan complicat que no, és una pregunta que no sabia respondre. És a dir, depèn de què passi. No? Quan el mercat regulat està molt inestable, i molt, com ara, no? Quan hi va haver quan va començar sobretot la guerra a Ucraïna, era molt complicat saber què passaria amb el mercat regulat, que cada dia canvia. No? I en canvi aquí doncs, t'oferien un preu fix, que més o menys podies estar segur que durant un temps estaries pagant allò. Ara mateix, ja fa bastants dies, que el preu de mercat regulat no passa a gairebé cap de les tarifes que s'ofereixen aquí. Llavors, de moment torna a estar més baix. Però bé, jo tampoc em vull mullar en aquest sentit, perquè encara no està estable la situació, per tant, tampoc no hi entraré massa. I ara, per acabar en la part introductòria, anem a la part d'energia, que és la que inclou el de les factures, que veurem. Però primer una pinzellada molt ràpida de l'energia, perquè hi ha moltes vegades que veiem doncs, confusió entre això, quilowatts, quilowatts hora, què és l'energia, què és la potència. No? Llavors està bé entendre-ho, perquè la factura, bàsicament, més enllà d'impostos i coses d'aquestes, paguem energia i potència. No? Pues paguem el consum energètic que hem tingut i la potència que necessitem. Llavors, què és l'energia, què és la potència? Llavors, no te'ns agrada molt utilitzar aquesta imatge per explicar-ho, perquè és una comparació que és molt fàcil d'entendre. Si això és un dipòsit d'aigua, no? Però podríem imaginar que és un dipòsit d'electricitat en lloc d'aigua. I tenim dues aixetes, una aixeta primeta i una aixeta més gruixuda. Si jo obro l'aixeta prima, sortirà poca electricitat al moment, no? En canvi, si obro la gruixuda, me'n sortirà molta més. Doncs l'amplada d'aquesta aixeta, això seria la potència. És a dir, si jo tinc una potència petita, aixeta petita, i vull que obrint l'aixeta pugui encendre l'aire condicionat i l'aire condicionat i el forn, doncs potser l'aixeta petita no tindrà prou electricitat i em saltarà. Val? En canvi, si obro l'aixeta gran, doncs sí, puc encendre l'aire condicionat, puc encendre el forn i una altra cosa i tot. No? Doncs això seria la potència. És a dir, cada electrodomèstic gasta més o menys potència, per tant, té una aixeta més gran o més petita, per tant, requereix que li donis més electricitat en cada moment. Per tant, la potència seria l'energia que li arriba en cada moment. Val? En canvi, si aquí tinguéssim un dipòsit, un altre dipòsit, no? I anéssim acumulant tot, cada cop que hem obert l'aixeta i tancat, no? Quanta energia ha anat caient, doncs tot el que s'hagi omplert al final del dia d'electricitat, això serà el consum energètic que hem tingut aquell dia. Val? I això seria la comparació. Val? I per fer-nos una idea, doncs, de la potència que gasten algunes de les nostres coses bàsiques que tenim a casa, doncs un secador, que aquí ho diria, que és una cosa petita, té una potència molt alta, normalment uns 2.000 watts, uns 2 kW, igual que un forn, val? Té una potència altíssima. I en canvi una nevera, que és una cosa gran, que tothom té, que sembla que bueno, consumeix molt, de fet, en canvi té potències molt baixes, uns 150 watts. Val? Però després veurem quin és el que consumeix més. Llavors, com deia, com que he vist que la potència és l'energia que entra a cada electrodomèstic o cada cop que consumim en cada instant de temps, doncs l'energia és la potència multiplicada pel temps. Si jo vull reduir el consum energètic, tinc dues alternatives. O redueixo la potència, ja sigui doncs, no la potència contractada de casa, sinó la potència del meu electrodomèstic. És a dir, si jo vull consumir menys, hi ha electrodomèstics que no em permeten reduir el temps, doncs només em permeten reduir la potència. Una nevera, si em compro una nevera més eficient, estarà fent la mateixa funció, consumirà menys potència, per tant estaré gastant menys energia. Val? En canvi, doncs, jo que sé, un forn, puc reduir-ne el temps d'ús, puc cuinar doncs, menys cops amb el forn, puc parar el forn una mica abans de que s'acabi de cuinar i aprofitar la calor residual, per tant estic reduint el temps d'ús, estic baixant el consum energètic sense haver canviat la potència. Val? Són les dues maneres que tenim d'estalviar energia. En una factura elèctrica trobem el terme de potència, que ho acabo d'explicar, el terme del consum, que seria l'energia que he consumit al final del mes, els impostos s'han baixat, estaven al 10, i han baixat al 0,5, el d'electricitat, fins i tot el del gas ha baixat, que semblava que no el tocarien mai, l'han acabat baixant també. S'han baixat els impostos fins, com a mínim, que el consum estigui per sota dels 40 euros al megawatt hora, per sobre, vull dir. Mentre estigui per sobre, els impostos estaran, totes aquestes mesures que s'han aplicat com d'emergència es mantindran.
Es cobra un lloguer dels equips, doncs, del comptador, etc. Lloguer o sí. I llavors, extras. Els extras aquests estan posats aquí, però tot i així no són obligats. Val? Això és una de les coses que amb tarifa regulada no hi és. Amb tarifa de mercat lliure, a vegades hi ha serveis addicionals que ens cobren i que moltes vegades no necessitem. Val? Llavors, és una d'aquestes coses que segurament a l'oficina de VilaWatt es podrà assessorar en aquest sentit. I és interessant perquè moltes vegades són, doncs, no es necessiten, són noms que no acabem d'entendre què són, posen allà, són potser 5 euros, no li dones importància i ho anem pagant cada mes i no fa falta, no? Llavors és una cosa a tenir en compte. Val, bueno, això seria un exemple d'una factura elèctrica, doncs, on tindríem cada cosa, no? Si més o menys tothom ho sap això. A dalt, doncs, trobem quina empresa és la nostra comercialitzadora, que això ens dona informació de si és regulada o lliure, perquè com hem vist només hi ha 8 de mercat regulat, per tant. Aquí dalt, a l'esquerra, tenim la part detallada, el resum de la factura, el que hem pagat a cada cosa, però jo em vull centrar sobretot en aquesta part d'aquí, perquè aquesta part d'aquí em dona informació, per exemple, si jo estic a Mercat Lliure, ara ho veurem més en concret, però se sap que hi ha unes hores que són més barates i unes hores que són més cares. Val? Llavors això ens dona informació normalment del consum que hem fet en cada tram. Val? I d'aquesta manera jo puc saber si m'interessa, per exemple, tenir una tarifa que tingui 3 trams horaris, per tant tingui unes hores punta on sigui més car i unes hores ball on sigui més barat, perquè jo tinc un consum molt alt en les hores barates, o potser si tinc un consum molt elevat en el que se'n diu P1, que és el tram més car, el que se'n diu hores punta, doncs potser m'interessa tenir una tarifa fixa, de preu fix tot el dia, perquè estic consumint molt en les hores que l'electricitat és més cara. Llavors aquesta informació la factura ens la dona amb aquest gràfic. Val? Llavors aquí n'hi ha que ho posen molt senzill, n'hi ha que a vegades costa de trobar, normalment també ens diuen la potència màxima que hem consumit a la factura mateix. Si jo tinc 5 kW contractats i aquí veig que aquest mes no he passat de 3,5 i miro altres factures de mesos anteriors i no he passat mai de 3,5, doncs segurament és que puc baixar-la a 3,5, no? I bé, llavors tota la resta, els impostos, tot està detallat a la part d'allà. Aquí hi ha les dades nostres i ja està, les dades del contracte que tenim, de la tarifa que tenim contractada, que estan aquí, i la potència contractada. Vale, els dos tipus de tarifa, sobretot ens centrarem en la primera, perquè la segona, la 3.0 TD, començo per aquesta perquè la passaré per sobre, és la que normalment tenen comerços i és la que normalment potser sí que té, doncs, una comunitat de veïns, l'escala. Si hi ha ascensor, per exemple, doncs moltes vegades sí que hi ha una 3.0. La 3.0 és la que necessita una potència per sobre de 15 kW. Vale? L'habitual en una llar, en una casa, en un pis, sobretot, seria entre 3,5 i 4,5, sempre diem, més o menys, podríem dir 3,2 fins a 4,6. Si tenim 6 kW i no tenim un ascensor, segurament tinguem una potència massa alta. S'ha de mirar cada casa, evidentment, i si és una casa més gran o tot és elèctric, etc., doncs pot ser que es necessitin 5 i pico, no? Però el normal està entre 3,5 i 4,5. I això estaria a la tarifa 2.0, que hi ha dos tipus, la 2.0A i la 2.0 TD. Com deia, això també ha canviat una mica. Això sí que no ha canviat, que són les hores en les que l'electricitat és, si tenim la TD, la de discriminació horària, durant els caps de setmana i festius sempre és la P3, per tant és hores barates, diguem. Per tant, si podem aprofitar per fer moltes rentadores al cap de setmana, doncs millor. I durant els dies laborables també hi ha hores ball, però són durant la nit. Llavors de 12 a 8 del matí és període ball, i llavors les que sí que s'ha d'evitar, doncs, sempre que es pugui, un consum energètic elevat, seria entre les 10 del matí i les 2 del migdia, i entre les 6 de la tarda i les 10 de la nit. Llavors, per exemple, qui tingui una cuina elèctrica, és complicat saltar-se aquests períodes punta per cuinar, però si podem estalviar-nos de posar electrodomèstics i aquestes coses durant aquestes hores, doncs aquest estalvi serà important. De fet, així com a exemple, jo tinc una tarifa que és bastant cara i estic pagant molt poc d'electricitat, bàsicament perquè tots els electrodomèstics a casa meva s'encenen a la nit. Val? La cuina sí que la tinc de gas, per tant, em puc saltar a les hores punta totalment, no hi ha res encès a les hores punta, llavors paguem molt poc. No? Val? Llavors, a la factura del gas, com he dit, el funcionament és molt semblant en el sentit que també tenim tarifa regulada i tarifa de mercat lliure. A mercat lliure no hi entro perquè simplement, doncs, és igual que l'electricitat, ens poden fer una oferta i l'acceptem o no, bueno, com tot el que és tarifa de mercat lliure elèctric també. Però sí que hi ha el mercat regulat, que és el que dèiem dels tours. Val? Hi ha 3 trams, el tour 1, tour 2, tour 3, i això va en funció del consum que es fa. És a dir, si jo consumeixo, doncs, de tant a tant de gas natural, estic en el primer tram, si consumeixo ja més,
O sigui, si tinc només calefacció, doncs estaré al tram 1, si tinc calefacció i cuina, potser estaré al tram 2, i si tinc PSB, o sigui, una instal·lació molt gran de calefacció perquè tinc unes instal·lacions molt grans, el que sigui, doncs ja estaré al tram 3, no? Llavors, cada tram té un preu diferent. Per tant, si consumeixo més, pago un preu més elevat que si consumeixo menys. I igual que la factura elèctrica, doncs la factura està dividida en aquestes parts, on es detalla el consum, es detalla el terme fix, que seria... El terme fix no és això, però es defineix a vegades, no?, com una manera d'assegurar-te que t'arribi gas a casa. És un terme fix que paguem cada mes amb la factura i és una manera d'assegurar, doncs, que sempre t'arribarà gas. No és ben bé això, és simplement un terme fix que paguem, però a vegades el defineixen així. També tenim els impostos sobre hidrocarburs. Els impostos en general, que és l'IVA, que està al 21%, ja no. Aquí està el 21% en aquesta factura, ara ja no, l'han baixat. Però fins fa, o sigui, fa res, no fa ni un mes. I el lloguer d'equips igual. Val? Això ho he dit quan he dit abans el bo social. Qui disposa de bo social automàticament té una paga, una ajuda, que és el bo tèrmic, que no té a veure amb si tinc gas o no. O sigui, pot ser que tingui la calefacció elèctrica, també m'arriba el bo tèrmic. Vale, i ara sí que entrem amb les mesures d'eficiència tèrmica. I ara veurem per què em centro primer només en eficiència tèrmica, o sigui, en la part tèrmica. Val? Bé, això molt ràpid, la demanda energètica es defineix com la quantitat d'energia que necessitem per aigua calenta, calefacció i refrigeració per mantenir uns nivells de confort adequats a casa nostra. Val? Anem a veure com es defineix el confort. Doncs es defineix bàsicament per aquests tres grans blocs, la temperatura, la humitat i els corrents d'aire. La temperatura és en el que es gasta més energia, ja sigui per escalfar, ja en forma de calefacció, o amb aigua calenta sanitària també. Val? Per tant, és el consum més important que tenim a casa nostra. Per això l'he separat en aquest gran bloc. Això seria el rangs que l'Organització Mundial de la Salut considera que són importants. Llavors, les últimes lleis han canviat una mica perquè, per exemple, es recomanava posar l'aire condicionat a l'estiu a 25 i en canvi aquí ens posa fins a 24. Bueno, si s'ha considerat és que entenc que també està dintre del rang, però bueno, l'oficial era aquest. Llavors, això és el que deia, de que el consum energètic per usos tèrmics és el més important i per això és un bloc a part. Aquí tenim el que seria el consum distribuït d'energia en una casa. No? I el que veiem és que més d'un 30% és per calefacció, això és Espanya, eh? Més d'un 25% és per aigua calenta sanitària, per tant, més o menys el 60% és per calefacció i aigua calenta. Val? I llavors la resta serien electrodomèstics, la cuina, la il·luminació, etc. L'aire condicionat, poc. Va? I llavors jo això ho trobo molt curiós, això és una reflexió personal, eh? Ho trobo molt curiós perquè estem en un país que no fa excessiu fred. Vale? Estem ara a, bueno, no sé quin dia estem, 15-16 de gener. No fa massa fred al carrer avui. Bueno, sí que vaig amb jaqueta, però fins i tot la podria haver deixat a casa. Val? Llavors jo l'any passat vaig estar vivint a Estocolm, a Suècia. Allà sí que fa fred de veritat, però si a fora al carrer la temperatura era superior a 6 graus, la calefacció estava parada. Era un sistema de calefacció central, sempre allà, i la calefacció està parada si fora al carrer estan per sobre de 6 graus. I no tenies fred a dintre de casa. Val? No és que estiguéssim a 10 graus a dintre, no. S'estava bé. Si baixava de 6 graus a fora, llavors ja sí que a dintre ja feia massa fred i s'engegava la calefacció. Val? Per què? Pues perquè les cases d'allà estan ben fetes, estan ben aïllades, i si aquí estem gastant tanta calefacció quan mai arribem per sota de 6 graus pràcticament, doncs és perquè segurament, bueno, segurament no, ara ho veurem, les cases estan mal fetes, mal construïdes, mal aïllades, i llavors tenim un problema, doncs, que tot bona part d'aquesta calefacció que estem gastant s'està perdent per la paret cap a fora. Bueno, això també per veure la diferència, entre viure en una casa aïllada o viure en un pis. No? Si vivim en un pis, com que estem envoltats d'altres pisos, doncs ja quedem més ben aïllats, el consum de calefacció ja no és tan alt, però sí que ho és el d'aigua calenta sanitària, per tant, el global sí que segueix agafant una fracció molt gran. Si vivim en una casa, aquesta fracció encara és més gran, perquè estem més exposats a l'exterior. Anem a veure per què. Val? Doncs, el problema està en que abans del 1980 no hi havia cap regulació en matèria d'aïllament de façanes. Llavors, tota la casa i vivenda construïda abans de 1980, que és la gran majoria, no comptava amb bones mesures d'aïllament. Aquí la foto més o menys es veu, no hi havia cap tipus d'aïllament. Del 1980 al 2006 sí que es va afegir, doncs, una regulació que obligava a tenir aquest petit aïllament, i no és fins al 2006 que es comença a aïllar, doncs, de forma correcta, adequada, la façana. Val?
I això què fa? Doncs que la gran majoria de vivenda construïda a Espanya estigui sobretot en aquella part, però també aquí, i per tant la gran majoria doncs, gastem molt en calefacció perquè perdem molta energia. Igual com hi ha certificats d'eficiència energètica per les neveres, també hi són per les cases, i llavors això mostra molt bé el que acabo de dir. Si veiem, el 25, o sigui una quarta part de les cases o pisos de l'estat espanyol tenen la lletra G d'eficiència energètica, o sigui la pitjor, una de cada quatre. I si agafem les tres últimes lletres, gairebé un 80%, eh? Bé, no, sí, passen el 80%. Si agafem la E, la F i la G, més del 80% de la vivenda espanyola té aquest certificat d'energia. De la A, que seria una ben feta de veritat, només hi ha un 0,1%. Val? Això per fer-nos una idea de... Clar, això comporta que estiguem gastant moltíssim en calefacció quan no faria falta si totes estiguessin a la A, vale? O a la A o a la B. I llavors això fa que les etiquetes aquestes d'eficiència energètica doncs, es basin bàsicament, sí que es basen també en els consums, amb els electrodomèstics, si són eficients o no, però sobretot amb la pell de l'edifici, no? Amb això, amb l'aïllament de la façana, amb l'aïllament de la coberta, les finestres, les portes, etc. Això també afegeixo, no forma part de la xerrada, però ja que ha sortit el tema de l'autoconsum, jo recomano treure el certificat abans de fer una instal·lació d'autoconsum i després, perquè després a l'hora de demanar subvencions va bé demostrar que hem pujat com a mínim una lletra, no?, en fer la instal·lació. Vale, llavors, això també ho passaré una mica ràpid perquè no són les mesures d'eficiència de baix cost, sinó que seria fer reformes, però a vegades quan, jo què sé, si hem de pintar la façana, doncs ens poden donar subvenció si a banda de pintar la façana millorem l'aïllament de la façana també, no? Llavors, bàsicament, hi ha dos tipus d'aïllament exterior, que és el convencional, que seria superposició de diferents capes aïllants, o les plaques amb l'acabat incorporat. Llavors això, el que fa és aïllar la façana quan està mal feta. També n'hi ha les que tenen càmera d'aire, que aquesta càmera d'aire es pot injectar amb material aïllant, que és el que està explicat aquí. Val? Quan tenim càmera d'aire doncs hi podem injectar aquest material aïllant que omple aquesta càmera i per tant millora l'aïllament de la façana. Això serien els tipus de materials que es fan servir per aïllar les façanes. I llavors hi ha la coberta, no? Que en funció de si tenim una coberta inclinada, una teulada, o un pati, per exemple, una coberta plana, doncs es fa l'aïllament per dins o es fa per fora. Si es fa sota coberta, normalment es fa en les cobertes inclinades, no? Es posa l'aïllament per dins, i en canvi en les planes doncs, a vegades es posa per fora. I això és el que deia, no? Doncs si he de fer una reparació de goteres, d'humitats, de pintar la façana, del que sigui, doncs es pot aprofitar i també fer una d'aquestes mesures d'eficiència. Hi ha aquestes subvencions de l'ICAEN, de l'Institut Català de l'Energia, doncs que si s'aconsegueix estalviar un 10% de l'energia respecte abans de la reforma, s'aconsegueix augmentar una lletra en el certificat d'eficiència energètica i la reforma té un cost mínim de 10.000 euros, doncs es pot demanar aquesta subvenció de l'ICAEN. Llavors es pot demanar tant si tenim una casa com una comunitat de veïns, com fins i tot un comerç. L'import d'aquesta subvenció va des del 25% de l'import de la reforma, val? I es demana telemàticament. Val, i ara entrem també en la part més enllà de fer reformes, doncs què més es pot fer. Això, molt ràpidament, arquitectura bioclimàtica, no sé si us sonarà, a Barcelona, per exemple, Avinguda Diagonal, a les Corts, hi ha un edifici, el Grup Planeta, molt semblant a això, que té moltes plantes, no? Les plantes, en aquell cas, potser sí que són també per decoració, però ara també es va anunciar a l'àrea metropolitana, precisament, doncs, una creació de no sé quants eren parcs, jardins verticals, no?, amb diferents façanes. Això també ajuda a l'aïllament. L'arquitectura bioclimàtica consisteix en utilitzar recursos naturals, com poden ser plantes o poden ser altres coses, per millorar aquest aïllament. Ja sigui l'aïllament directament o, per exemple, també es pot fer servir com a toldos per crear ombres, el que sigui, no?, perquè no ens incideixi directament la llum a dintre casa. Vull dir, les plantes realment ajuden, eh? L'altre dia un candidat a l'alcaldia, que no entraré, no d'aquí, d'un altre lloc, va parlar de que els arbres anaven malament. Tot el contrari, no? Per exemple, hi ha carrers que no tenen arbres en una ciutat, si el 25 de juliol caminem per aquell carrer ens fregirem i si ens posem en un carrer que estigui cobert d'arbres, doncs estarà bé, no? Doncs el mateix passa si amb les plantes en una casa, no?
I també doncs, arquitectura bioclimàtica també inclou cortines, també inclou toldos, també inclou doncs, això, jugar amb les ombres, amb utilitzar el sol a l'hivern, si estic en una finestra que dona al sud, i de la mateixa manera doncs, aïllar-me bé del sol a l'estiu si estic en una finestra que dona al sud. No? Hi ha un altre exemple també, una casa sostenible que nosaltres també fem visites, que està al campus del Besòs de la UPC, que és un prototip, està dissenyat per arquitectes de la universitat, i també té tota la coberta plena de plantes, però plantes de males herbes que no requereixen manteniment, i el que fa és que l'hivern està molt dens, l'estiu està molt dens, per tant em fa d'aïllament del sol, que no doni directe a la coberta, i en canvi a l'hivern aquestes plantes s'assequen, es moren, i sí que la radiació solar pot donar directe a la coberta, i per tant, per poc que sigui, doncs ajuda a escalfar. Val? Això seria arquitectura bioclimàtica. Doncs hi ha altres coses que es poden fer per millorar l'eficiència de casa, no? Si bé he dit que per la façana hi ha molta pèrdua, perquè està mal construïda, també hi ha molta pèrdua a través de les finestres, no? Sobretot si tenim finestres antigues, de les de fusta. La fusta és un material que aïlla molt bé, però amb el desgast, doncs moltes vegades tenim corrents d'aire que es filtren per aquests tancaments, que fan ja no fan bon contacte, i per tant perdo molta energia de la calefacció cap a l'exterior. Llavors a les ferreteries es poden comprar aquestes gomes i s'enganxa molt fàcil, amb adhesiu a les finestres, i això ajuda doncs, a que tanquin més bé i per tant ja no tingui aquestes pèrdues per corrents d'aire. Les finestres, moltes són de vidre senzill, de vidre simple, per allà també tinc moltes pèrdues d'energia, i això sí que ho trobo molt interessant, i això que es diu termocover, simplement com una lona de plàstic, adhesiu, que s'enganxa a la finestra, no es veu, queda transparent, si es fa ben fet, i fa l'efecte de doble vidre, és a dir, és com si jo tingués una finestra de doble vidre sense haver canviat la finestra. Vale, és una mesura de baix cost per millorar l'aïllament de la finestra, també. Vale, ara anem a l'aigua calenta, perquè hem vist que un percentatge molt alt és calefacció, però també un percentatge molt alt és aigua calenta. Vale? Llavors, com a recomanacions, es poden fer diverses coses. Una d'elles és tancar la dutxa quan ens ensabonem. També no cal dutxar-nos amb la dutxa a tope, és a dir, també podem dutxar-nos amb la dutxa a la meitat i estic gastant menys aigua i funciona igual. Però llavors, si no volem haver de pensar en posar-la més fluixa i tal, hi ha uns reguladors de cabal que s'enrosquen a la dutxa, i el que fan és que difonen més bé l'aigua, surt com si m'estigués duixant normal, però està sortint menys aigua. Val? Llavors estic gastant menys. Puc estar-me en lloc d'un minut i 15 segons, doncs 2 minuts i mig, i hauré gastat 25 litres també. Val? Bueno, evidentment, ús d'energia solar tèrmica doncs és una alternativa. Sempre quan parlem d'autoconsum pensem en fotovoltaic, però una altra tecnologia renovable interessant és l'energia solar tèrmica per escalfar l'aigua calenta. Aïllar les canonades per no tenir tantes pèrdues, evidentment. I llavors es pot revisar la temperatura de les calderes. Si tenim termoelèctric i tenim una tarifa de 3 trams, com hem vist abans, es pot programar perquè escalfi, perquè es pari a les hores cares i escalfi l'aigua a les hores més barates, per exemple, o sigui que estigui parat, el podem parar a les hores cares. I també es pot, una mesura que nosaltres recomanàvem sempre, i ara hauríem de revisar la llei, perquè hi havia un buit, era com un buit legal, era el de baixar una mica la temperatura, és a dir, sempre l'escalfàvem a 70, per temes de legionela ha d'estar com a mínim a 60, en llocs públics, aquí està. Llavors, en un habitatge tu sí que la pots escalfar a 50 legalment. Val? Llavors, què passa? Que nosaltres gastem l'aigua a 40 graus, si posem el rentaplats a 40 graus, la rentadora a 40 graus i jo em dutxo a 38 graus, no necessito escalfar l'aigua a 70. Val? Llavors, què està passant? Que estem escalfant l'aigua a 70 i després l'estem barrejant amb aigua freda i estem perdent molta energia nosaltres mateixos barrejant-la amb aigua freda. Val? Vale. Pel que fa a la refrigeració, que hem vist que és un consum molt més petit que la calefacció, però tot i així és ús tèrmic també, la bomba de calor seria el més eficient. Més eficient no vol dir que no consumeixi energia, en consumeix moltíssima, però més eficient vol dir doncs, que si jo vull 1 kW d'energia tèrmica, perdó, si vull 3 kW d'energia tèrmica, doncs donant-li 1 kW d'energia elèctrica ja me'ls dona. Val? Però tenen una potència normalment de 2 kW, els aparells aquests que tothom ha vist, d'aire condicionat, els típics de casa. I evidentment, doncs, fer-ho amb les finestres tancades, que n'hi ha que són molt de sentit comú. I tenir instal·lat on es necessiti més, és a dir, no cal tenir un aparell d'aire condicionat a cada habitació. I l'altre tema és el mateix, si tenim una tarifa de 3 trams horaris, com que és un aparell amb una potència molt elevada, minimitzar-ne l'ús a les hores punta. Evidentment l'hora punta del vespre potser no ens afecta tant, però sí, perquè també doncs, podem tenir la tendència d'encendre'l abans d'anar a dormir perquè l'habitació estigui fresqueta, doncs si més no esperar-nos a les 10 de la nit, que si no serà molt més car, no? I el mateix al migdia. Va?
Els ventiladors sí que són, no són tan eficients, no són tan eficients perquè no es refrigeren realment. El ventilador el que fa és moure l'aire i millora la sensació tèrmica. Com a mesura de més baix cost va bé, però no refreda, val? Però dona sensació de més fred. I això sí, té potències baixes, per tant el consum d'un ventilador és molt més baix. Val? Pel que fa als radiadors, n'hi ha moltes que són de sentit comú. Normalment diem sota finestres, el que s'ha de fer és posar la paret més freda, que normalment és sota d'una finestra. El radiador s'ha de posar la paret més freda si volem que sigui el màxim eficient possible. Val? Això ho podem mirar. Normalment és una paret exterior i que estigui sota de finestra. I què passa? Que si posem a sota de finestra, hi ha molta gent que el que fa és que hi posa la cortina al davant. Val? Això també és un error, no s'ha d'obstruir amb cortines ni amb res. I llavors això d'aquí es veu aquí, és un dibuix, però es veu més o menys bé. Això també és una altra mesura de baix cost que va bé quan la paret té molta pèrdua, perquè el que fa és reflectir tota l'energia que el radiador radia cap a totes les direccions. No? Doncs la que va direcció cap a la paret, si més no la que és directa, l'element aquest la reflecteix un altre cop cap a dins. Val? I això redueix les pèrdues tèrmiques i això també es pot comprar a la ferreteria. Val? És molt fàcil de posar. I llavors hem vist que el confort també depenia de la humitat. Molta gent mesura la temperatura dins de casa, poca gent mira la humitat. Val? La humitat també és important. I el confort es recomana entre el 40 i el 60%. Si estem per sota del 30%, normalment s'assecaran les mucoses. Si estem per sobre del 70%, apareixeran aquestes coses a les parets. Val? Per tant, es veu fàcil. La mesura més fàcil és ventilar, val? Per anar renovant l'aire. Però a vegades hi ha zones de la casa que no queden ben ventilades, que es creen humitats. Hi ha un remei casolà, del típic de la iaia, que funciona de veritat, i és posar un bol de sal allà on tingui la humitat. La sal absorbeix l'aigua i per tant marxa aquella humitat. Val? És un remei de molt baix cost, no està ni posat a les diapositives, però bueno, va bé saber-ho també. Val. I llavors el que deia, la mesura més bona és ventilar, però ventilar és important fer-ho, ara ho veurem, fer-ho bé. No només serveix per les humitats, també serveix perquè si jo he cuinat i em queda algun gas per dintre de casa o tinc una estufa o el que sigui, doncs va bé. També el diòxid de carboni que respirem, el que sigui, no? Doncs va bé anar renovant l'aire, la qualitat de l'aire dins de casa. Si passem a la següent, això que deia, doncs ventilar bé vol dir això, que no serveix obrir la finestra de la meva habitació i ja està, sinó que per anar bé quan ventilem haurien d'estar totes les finestres obertes o, si més no, de diferents extrems de la casa. Val? Si no, estaré ventilant la zona del davant de la finestra i ja està. Val? El bo és crear corrents d'aire. I aquí està el problema, no? Que hi ha vivendes que no tenen la possibilitat d'obrir a extrems diferents de la casa i llavors es redueix la possibilitat de ventilació. Però sempre que es pugui, doncs això. I si és a l'hivern, doncs intentar obrir quan faci menys fred, si és possible, i si és a l'estiu, no obrir a les 3 de la tarda. Això és molt de sentit comú, però doncs, si puc evitar les hores, que això també dependrà de la possibilitat, no? Però si a l'hivern puc evitar ventilar a les 7 del matí i ho puc fer a les 12 del migdia, que potser no farà tan fred, doncs millor fer-ho a les 12. Vale, i ara anem a veure la part del consum que tenim a casa, no? Són coses molt ràpides perquè són ja molt vistes, sobretot, per exemple, aquesta. La més eficient, tothom ho sap, són els LEDs. Val? Ja des de fa molt temps, el que passa que els LEDs al principi feien una llum més blava, feien una llum menys intensa, el que sigui, llavors no agradaven tant, a més eren molt cars. Ara tot això ja no, ara amb un LED es pot fer qualsevol cosa, això no sé si és un LED però podria ser-ho. És a dir, ara qualsevol tipus de llum pot ser un LED. Si passem, la manera més fàcil, aquí hi ha moltes coses, bé, el que veiem, eh? Per exemple, el color, doncs amb la temperatura del LED podem saber si serà un color més càlid, més... Es pot fer qualsevol tipus de llum, val? Jo crec que el que ens interessa aquí és que és el més eficient i que té una vida útil molt gran, és a dir, més de 20.000 anys, 20.000 hores, no 20.000 anys. I el que sí que... Per què és el més eficient? Doncs perquè no té pèrdues de temperatura, val? És a dir, si jo tinc una bombeta incandescent i la tinc encesa des de fa una hora, si la toco em cremaré. En canvi, si toco un LED, seguirà estant fred, no s'haurà escalfat. Per tant, com que la llum ha de servir per fer llum i no per escalfar, si s'ha escalfat és que ha perdut molta energia en forma de calor. Però és la manera més fàcil de saber si la bombeta aquesta és un LED o no. Altres coses que recomanem a vegades, doncs, amb habitacions, per exemple, una escala d'una comunitat de veïns, alguna cosa, una habitació on només hi entrem a vegades i sempre ens deixem el llum encès, doncs, poder posar sensors de moviment o de...
o del que sigui, o temporitzadors. Per exemple, si tenim una casa, l'escala que va cap a baix a la porta de sortir, doncs en lloc de tenir un llum que s'obre i es tanca, un llum que dura 20 segons, just per arribar a baix i que es torni a tancar, no? Això també va bé. Ara anem als electrodomèstics. Igual que amb les cases, doncs també tenim etiqueta d'eficiència energètica. Ara s'ha canviat, perquè què passava? Que hi havia aquesta etiqueta des de fa molts anys i quan es feien electrodomèstics que eren més eficients que els que eren un alt, li van posar A+. Després li van posar A++ i després A++. S'ha tornat a unificar i per tant el que abans era una A ara és una D, perquè la A++ és una A, ai, la A++ és una A, la A++ la B, A+ la C, i per tant abans si teníem una nevera de fa 10 anys que era una A, ara seria una D. Em sabeu dir quin és l'electrodomèstic que més consumeix en una casa? És la nevera, en majoria de casos, també pot ser la cuina elèctrica, si tenim la cuina elèctrica, val? Però si normalment és la nevera, i abans hem vist que tenia una potència molt baixa, és a dir, un secador té una potència gairebé 10 vegades més alta que una nevera, no? El forn té una potència gairebé 10 vegades més alta que una nevera, l'aire condicionat també, però la nevera, hem vist abans que el consum energètic és potència per temps, la nevera té una potència molt baixa, però és l'únic de tots que està 24 hores del dia connectada, val? Per tant, és al final del mes, normalment, és l'electrodomèstic que consumeix més. Algunes recomanacions per fer un bon ús de la nevera, val? La temperatura, per exemple, doncs normalment la podem triar. Nosaltres recomanem tenir-la a 6 graus i el congelador menys 18. Val? Sempre s'ha de revisar que la reixa del darrere, que és on es fa la revisió, la refrigeració, estigui neta. O sigui, que no estigui tapada, que no estigui tocant directament a la paret o el que sigui, no? Que tinguin dos dits o tres perquè pugui fer bé la refrigeració. El manteniment del congelador també és important, fer una descongelació doncs, sovint. I que les juntes, evidentment, tanquin bé. Si les juntes no tanquen bé, doncs tindré molta pèrdua. Però, deixant de banda tot això, quan és que una nevera té més pèrdues? Quan l'obrim, no? Per què? Perquè l'aire de dins, no? Surt i entra aire calent cap a dins, no? Val, llavors, què creieu que podem fer perquè gasti menys la nevera cada cop que l'obro? I no s'hi val el d'obrir ràpid, perquè això ja ho dono per suposat. El tema està, si jo obro la porta, hem dit que el que passa és que l'aire surt a fora i entra aire calent, no? Però si la nevera està, si hi ha una poma dintre de la nevera o una ampolla d'aigua, l'ampolla d'aigua seguirà estant freda, no s'escalfarà de cop perquè hagi obert 5 segons la nevera, no? Llavors, com més objectes hi hagin a dintre la nevera, menys aire hi ha, per tant, menys aire surt a fora i menys aire calent entra a dintre, i tots aquests objectes que ja estan freds després ajuden a la nevera a tornar a refrigerar el poc aire que hagi sortit, no? Per tant, per això, sí, la recomanació és tenir-la com més plena, millor. Que, evidentment, doncs, si fem la compra el dilluns, el divendres la nevera estarà buida, no? Però, bueno, es poden fer això, posar ampolles d'aigua, tenir 3 o 4 ampolles de vidre, i el dilluns que només n'hi hagi una i el divendres tenir-ne unes quantes. De fet, no cal ni que estiguin plenes, val? La qüestió és que ocupin espai i que no hi hagi tant aire que surti a fora. Val? Altres coses que també la gent sap, si hem de descongelar una hamburguesa, doncs millor descongelar-la al matí i posar-la a la nevera, i per sopar ja la tinc, que no treure-la just abans de sopar, posar-la al microones, que a més gasta energia del microones, i que és pitjor pel menjar també. I està, això és el més important. Bueno, i això també és molt de sentit comú, però si m'ha sobrat una mica de sopar i encara està calent, no el puc posar a la nevera directament, perquè clar, em carregaria l'eficiència. Vale. I llavors, rentadora i rentaplats, que són els dos que venen ara, són molt semblants. Bàsicament el que recomanem és el programa ECO, que és, ara és una mica el contrari del que dèiem. O sigui, aquí els programes ECO duren 3 hores. Llavors, si hem dit que com més temps més consumeixo, seria contradictori, no? Però el programa ECO gasta menys, val? Perquè substitueix els centrifugats i aquestes coses doncs, per més remulls, llavors utilitza potències molt més baixes. Al final, un programa ECO dura moltes hores, però gasta menys energia, val? Per tant, normalment el recomanem. I és al revés, els programes curts doncs a vegades poden gastar més perquè tenen potència molt alta, s'estan mitja hora però amb una potència molt alta. Recomanem rentar amb aigua freda per al tema de l'aigua calenta, i això també és molt de sentit comú, evidentment, que estigui plena. No perquè la rentadora funcioni millor si està plena, sinó perquè si no està plena hauria de tornar a posar una rentadora aviat, en canvi si està més plena doncs em durarà més. I el d'estendre la roba, bueno, si estenem la roba, no tenim assecadora, sempre és millor, evidentment, fer-ho a l'exterior, perquè si ho fem a l'interior tindrem un problema d'humitat. No és perquè sigui pitjor per el funcionament de la rentadora, però sí que augmentarà l'humitat de dintre de casa. I amb el rentavaixelles el mateix, sempre recomanem també el programa ECO, evitar l'assecat, que sempre estigui ple. Ah, això sí, passar una aigua als plats abans de posar-los al rentaplats, això també ho recomanem,
perquè si no aquestes restes de menjar a algun lloc van a parar, no desapareixen, val? Llavors es poden anar acumulant al filtre del rentaplats i cada cop funciona pitjor, val? I el que sí que és destacat és que a vegades, clar, sempre pensem, bueno, clar, això consumeix electricitat, no? Millor rentar-los a mà, però es calcula que es gasten uns 40 litres menys d'aigua per fer servir un rentaplats. I abans parlàvem, doncs, la gent que té autoconsum, doncs sí, estaran gastant electricitat, però poden fer servir l'electricitat que s'estan produint, no? I estaran gastant menys aigua. Per tant, realment surt més a compte tenir un rentaplats. El que dèiem del forn, seria un gran consumidor, per exemple, seria l'electrodomèstic que consumeix més si jo em fes el sopar cada dia amb el forn, val? Llavors sí, perquè estaria fent servir el forn moltes hores i té una potència molt alta, val? Una recomanació que sempre fem per reduir-ne el temps, com que no en podem baixar la potència, reduir-ne el temps, és apagar-lo 10 minuts abans. Si veiem que ja li queden 10 minuts per acabar-se de cuinar, o 5, depèn de l'estona que porti encès, doncs si el parem sense obrir la porta, allà es queda la calor a dintre i segueix cuinant el menjar. I sobretot a les èpoques que fa més calor, doncs es recomana fer-lo servir menys, perquè desescalfarà la casa i llavors necessitarem més energia per refredar-la. Val. I llavors la cuina, que em sembla que ja és l'última, la cuina de gas a dia d'avui segueix sent la més econòmica. Això tard o d'hora acabarà canviant, segurament. Les que dintre de les elèctriques, la que és més eficient és la d'inducció. Val? No només perquè té una potència més baixa, sinó també doncs, perquè necessita menys temps. Val? Una vitro d'inducció, quan jo l'encenc, ja està calenta. Val? Si jo encenc una vitro d'inducció i tiro l'ou, l'ou ja es fa directament. En canvi, si és una vitroceràmica normal, doncs l'encenc i si tiro l'ou tardarà potser 2 minuts a començar-se a fer. Val? Aquesta és la diferència, o sigui que necessito menys temps per cuinar amb una d'inducció.